Hola, Perles, com aneu? Bueno, ja queda menys per anar a la pelu, però mentretant, anem a moure's un poquit, ¿vale? Anem a treure ixa gràcia que tenim tots dintre. Així que començarem avui, avui farem dret, sense cadira, però podeu agarrar-se a algo si necessiteu, la sa camilla, una cadireta, el que faci falta, ¿vale? Però començarem aquí. De moment, despertarem, com sempre, amb uns petits copets. Ixos pulmons, ben lliures, sí, que no entre cap bitxo, a les mans, als peus, si podem anar més avall, ¿vale? Exacte, així els ronyons, ahir donant-li ben fort. Obrim cames, mans a la cintura. Anem al costat. Costat darrere, eh? Anem cap al costat i tot el que puguem anar al darrere. ¿Vale? Farem dos vegades a cada lloc. El mateix, ara sí que al costat, costat. Eso es, molt bé. Quatre vegades, sí? Eso es. Enganxem les mans i estirem aquests braços ben lluny, tot el lluny que puguem, eso es. I ara sacsegem un poquitiu les mans i farem. Movem un poc les caderes, avui va de caderes la bossa, eh? I movem com una batidora les mans. Pugem fins amunt i baixem al contrari, eh? I anem movent. Obrim cames i fem una mica de plie, que és plegar, així engracem els genollets. Pugem braços amunt si podem, pugem braços amunt i donem tres caderazos. Trasca, trasca i trasca, ¿vale? Ara, tornem a agafar les mans i tornem a remenar i ara remenem amb la cadera també, allò com si diguem un perol ben gran, sí? Ben gran i aquest perol, que és el que farem quan s'ajuntem tots, una perola ben gran. Vale, tornem a tancar cames, ja tornem a posar les mans a la cintura i fem un poquitiu de cama al costat, aixecant bé el genollet, si podem, i si no més xicotiu, quatre vegades i el mateix davant, farem quatre vegades també. I el mateix ara, però en el braç, el mateix, que va aixina com en diagonal, ¿vale? Fem quatre vegades i fem quatre vegades davant, el mateix, fem quatre vegades aquí, estupendo, i ara tornem a fer ixa batidora en les caderes i li posem, sí, el canell, pugem fins damunt, baixem fins davant, tot el que puguem, puguem. Última part, traiem aquell pensament, un pensament meravellós, estem a la platja, estem ja, recollim, recollim, traca, traca, tornem obrint un poquitiu les cames, taca, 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 tucu, tucu, i tornem a obrir, taca, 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 i acabem. Perfecte. O sigui, que ara anem a fer-ho amb la música que correspon, que l'important és cantar. Perquè quasi tots la coneixeu, així anem a intentar anar cantant-la o la tararegem, sí? Mentre aneu seguint-me a mi amb aquests petits moviments. Preparats? Vamos allà. Música, maestro! Si us copets, vinga, els donem. Despertem la pell, despertem la musculatura. Ah, una bona respiració. Les cames, ben fortes les cames. Xurronyons. Mans a la cintura y nen, darrere. Que cuando, como y dónde, sí. Tú siempre costar. Me respondes. ¿Qué respondes? Quizás, quizás, quizás. Sí. Les mans. Así pasan los días. Ben gran. Ben lluny. Estirem aquests braços com se queden ahí a pegar, eh? Xau tors. La coctelera i anem a la batidora. Ui, si tenim coses. Cadera. Pensando, pensando. I al contrari, cap avall. Lo que más tú quieras. Baixem els braços, suau. Hasta cuando. Sí, obrim. Pleguem junts. Sense córrer. Sí, tot el que puguem plegar. I entrassem aquests genollers que ens anirà molt bé. Caderazo. Pa, pa, pa. Tanquem. No, primer. Cullerot, cullerot, cullerot. Sí, ai. Vale, tornem. Vinga, aixec perol. Ben gran, la cadera també. Va, que jo sé que podeu. Ara sí que tanquem i anem a les cames. Clac, clac. Tec, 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 tec. Tu siempre me respondes, quizás, quizás,
quizás. Ho farem en braç, el mateix que la cama. Vinga, se swing. Vinga, ben lluny. Com si espentàrem una paret. Quizás, quizás, quizás. Va, que se'n vagi allà, el bitxo. I anem. Eixa batidora. Pensando. Amunt. Canvia. Por lo que más tú quieras. Hasta cuando. Hasta cuando. Improvisació. Anem a la platja. I un bon pensament, un pensament positiu. Mentre movem els braços. I anem. Tanquem. Obrim. Cuideu-se molt, eh? Sempre. Adeu.